Troba una postura còmoda per a practicar, que permeti que el teu cos es calmi i que la teva ment estigui el més tranquil·la possible avui. Per donar-te un tast d'exploració de les arrels sota els pensaments, m'agradaria convidar-te a recordar un dels teus pensaments principals, un tema habitual que, per la seva càrrega emocional, sovint se t'emporta en el pensament. Pot ser alguna cosa que tingui a veure amb una relació, una situació a l'escola o a la feina, o sobre la teva salut. Un cop seleccionat el tema, per uns instants, recorda expressament els típics pensaments que l'acompanyen, com per exemple, no ho hauria d'haver dit, m'agradaria no haver-ho fet, estic enfadada per això, què es pensava que estava fent. Siguin quines siguin les paraules i la història, fes-la present amb tota la força que sigui còmoda per a tu avui, amb les imatges i paraules que l'acompanyen. Quan sentis que el pensament ocupa la teva ment, busca'n una etiqueta, de la mateixa manera que podries posar un marc al voltant d'una imatge. I després fes una pausa i escaneja el teu cos, observant on el pensament podria estar arrelat. Comprova la gola, el pit, el ventre, la respiració, qualsevol experiència sensorial que predomini, mentre recordes aquest pensament. Si hi ha un sentiment que és fort, ràbia, por, preocupació, tristesa, ho pots simplement notar. Queda't el temps que calgui per oferir una presència plena, sentint les arrels emocionals com una constel·lació de sensacions.
Ara, com una manera de tancar, pren uns moments deixant que la teva àncora principal estigui en primer pla. Deixa notar els pensaments o sentiments, les sensacions que sorgeixen en el fons amb una consciència tranquil·la, oberta i present. El so d'una campana finalitzarà aquesta pràctica.
Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencionplena.cat.